Jo lluito amb la Unió de Pagesos per la dignitat dels pagesos catalans. Fa 37 anys que em vaig incorporar de pagès quan en tenia 14, al mateix moment que va pujar a la Generalitat el primer govern elegit democràticament pels catalans. Han passat molts anys, molts governs, i la percepció que tenim molts pagesos és que la majoria d'ells han estat més aviat d'esquena que de cara, i això s'ha de començar a acabar. Esperàvem alguna cosa més del que hi ha ara. Tot és limitat, però se pot fer més. Per tant, pel futur dels nostres pagesos, sobretot pels joves, tots a Barcelona el dia 28. Allà us emplaço. Sigueu valents. Visca la terra, mori amb el govern, visca Catalunya lliure.